Pepe Martínez tornarà a encapçalar la candidatura del Bloc Nacionalista Valencià, una llista electoral que pretén, segons assenyalen des del Bloc, donar al Algemesí el necessari canvi i impuls democràtic que necessita el poble. De fet, el Bloc diu que la seva candidatura aportarà al consistori gent nova amb les idees clares i que amb honestedat treballaran per al poble apostant sempre pels valors valencians. És una llista on està l'experiència i la joventut. Està representada la gent de totes les edats. Hi ha gent des de 24 anys fins a gent que té prop dels 70 anys. És a dir, gent amb experiència, gent que ha viscut, antics regidors, estudiants, professionals, empresaris, hi ha de tot. És a dir, una llista a ser possible que represente a tota la societat d'Algemesí. N'hi ha llauraors, n'hi ha treballadors de banca, n'hi ha mestres, hi ha de tot, fins i tot n'hi ha catedràtics d'universitat, és a dir, que tota la gent el que tratem és que represente. Pepe Martínez, actual regidor de Cultura i primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Algemesí, està acompanyat en la llista per Lorena Calatayud, qui ocupa el segon lloc de la llista. Lorena Calatayud és advocada i té 30 anys. El tercer lloc de la llista és per a Rafael Lloret, qui és psicopedagog, té 63 anys i ha treballat com a professora a l'Escola Superior d'Estudis Socials i Pedagògics de Lausana, a Suïssa. Rosana Ferris ocupa el quart lloc a la candidatura del Bloc a les pròximes eleccions. Està diplomada en empresarials, treballa com a administrativa. El cinquè lloc és per a Enric Roig, empleat de banca a Algemesí. El Bloc ha combinat en aquesta llista l'experiència contrastada i la força de la joventut. També ha aconseguit integrar a homes i dones de distints sectors de la ciutat amb la voluntat de treballar al servei del poble. El Bloc Nacionalista Valencià pretén posar fi a la presència de nitrats a l'aigua de la xarxa pública d'Algemesí. Eliminar els nitrats permetrà, d'acord amb el Bloc, que moltes famílies puguen millorar la seva economia domèstica, ja que en els últims anys molts veïns han optat per comprar aigua envasada per a beure amb les conseqüents despeses. Per tal d'acabar amb aquesta situació, des del Bloc plantegen un programa d'actuacions que complemente la idea de portar aigua del massís del Caroig amb un índex de nitrats més baix que la nostra i mesclar-la i poder rebaixar els índexs de nitrats actuals. L'aigua d'Algemesí no és que no sigui potable, l'aigua d'Algemesí és potable. Ara bé, té una substància que són els nitrats que estan per damunt dels 50 mil·lígrams per litre. I l'Organització Mundial de la Salut aconsella que no superen els 50 mil·lígrams per litre aquella aigua que és de consum humà, de l'aigua que estem parlant. Aleshores, el nostre projecte és oferir a la ciutat d'Algemesí l'aigua de millor qualitat possible per al consum humà. L'Organització Mundial de la Salut recomana que l'aigua potable mai excedisca de 50 mil·lígrams de nitrats per litre. Superar este valor màxim admissible, tal com ho defineix la legislació espanyola, pot produir càncer en els adults i causar una anèmia en els xiquets. Malgrat aquest risc, l'aigua que és per l'aixeta del 10% dels valencians sobrepassa la barrera. La Ribera Alta, amb 9 municipis afectats, entre ells Algemesí, és una de les comarques on els nivells de nitrats superen els 50 mil·lígrams per litre.